Hola, bon dia. Reprenc les activitats de la Gota Catalana, que és un dilluns sí, un dilluns no. Ja penso que el dilluns 4 de setembre farem una conversa amb David Reventosió, preparant la diada. Volem que aquesta diada sigui una diada independitzadora al màxim possible, és a dir, que els nuclis independitzadors hi apareguem amb força, per que els independentistes decepcionats, desanimats, que és el que estan provocant intencionalment els nostres dirigents, independentistes però no independitzadors, és a dir, que els partits independentistes viuen de prometre la independència i cobrar de Madrid per impedir la independència. Un partit independitzador està fet per fer la independència i, afortunadament, el poble català té un partit independitzador, que es diu Directe 68, que és un partit polític sense polítics que actuen en defensa pròpia, en defensa del poble català, perquè puguem assolir conjuntament la llibertat, recuperar la llibertat. Sabeu que prefereixo parlar de recuperar la llibertat que no d'assolir la independència, perquè encara que això pels catalans del poble català és el mateix, es dona el mateix significat, però els dirigents és totalment diferent i després ja ho explicaré, però de cara a fora és molt diferent dir que es vol ser independent i això es presenta com trencant unitats anteriors que dir que volem recuperar la llibertat perquè resulta que fa 3 segles que estem sotmesos. Això, lògicament, atrauria moltes més simpaties i només quedarien en contra els que de manera conscient volen que continuem sotmesos, com estem des de 1714. Bé, això ho reprendré després. El títol que he posat a la convocatòria és Reorientem-nos amb aquesta situació de confusió, de desànim i tal, generat intencionadament pels nostres dirigents. Doncs és important reorientar-nos. Per què? Doncs perquè estic convençut, i ho explicaré el millor que pugui, que sàpiga, que estem en millor condicions ara més que mai de recuperar la llibertat de Catalunya. I després, llavors, això ho aniré desenvolupant. Però afirmo que estem en millors condicions i que consti que hem de recuperar, hem d'aprendre moltes coses del passat. Del passat, aprendre des del punt de vista català. Aquesta és una qüestió fonamental, jo insisteixo, des de que em vaig trobar a la Traïció dels Líders de Xirinacs, que recomano, que ho trobeu gratuïtament a documentació de la Gota Catalana, també del col·lectiu Randa. Podeu baixar gratuïtament els seus 3 volums. Doncs en un moment determinat diu, des del punt de vista català, que és el punt de vista que interessa aquest llibre, bueno, ho he explicat moltes vegades, si algú ho repeteix, bueno, que serveixi per transmetre-ho a terceres persones. Aixeco els ulls i pregunto, Lluís, tu ets català? Sí. Doncs explica'm el punt de vista català. I em vaig quedar en blanc, amb àvia, perquè mai havia pensat que hi havia un punt de vista català. Em vaig respondre, home, puc explicar més o menys el punt de vista de Lluís, pel punt de vista català, què és això? Però això què significa de profund? Que estem veient, interpretant i actuant, no des del punt de vista català, sinó des d'un altre punt de vista. Quin? El punt de vista castellà, que és el que, complint la seva obligació, els invasors, els ocupants, els espoliadors, els corruptors, els genocides, ens estan aplicant des de fa 5 segles i en particular des de fa 3 segles, des de 1714, i en particular encara més des de que amb la instauració de la democràcia, que recomano posar adjectius, una de les trampes és parlar de democràcia, de justícia, d'economia, d'universitat, de cultura, sense posar adjectiu, catalana o castellana. Des de la instauració de la democràcia castellana, Estat espanyol el 1978, per tant, siguent castellana, Estat espanyola, inevitablement anticatalana, dins la instauració de la democràcia castellana, Estat espanyola,
doncs se'ns aplica unes brigades que són molt més eficaces que la brigada Brunete, que els que tenim una certa edat, doncs vam aprendre que la brigada Brunete era una brigada de tancs que tenia Franco, que va fer massacres terribles i que era una expressió de por, no? de terror. Doncs molt més eficaç que la brigada Brunete doncs és la brigada Sistema Educativo, Universal, Gratuito y Obligatorio. És a dir, l'educació castellana, dita en català, que és la forma més eficaç de fer-nos penetrar al punt de vista castellà. Perquè els que vam viure sota Franco, doncs com que tot el que ens arribava des de dalt, des dels mitjans de comunicació, era en castellà, automàticament hi havia un rebuig. Des de 1978 ens arriba pràcticament el mateix, però dit en català, per catalans, que tenen catedràtica o títol universitari o el que sigui, otorgat per Madrid, després d'haver provat uns programes, uns exàmens i tal, que ha posat Madrid amb uns continguts que ha dissenyat Madrid. És a dir, ens colen al punt de vista castellà, però dit en català, que és la forma més perversa, més eficient, més destructiva d'inculcar-nos al punt de vista castellà. Doncs bé, hem de recuperar el punt de vista català. Una altra brigada molt més eficient que la Brunete doncs és la brigada mediàtica. Tenim una quantitat enorme de mitjans de comunicació en què amb ràdio el 50%, en televisió el 90%, amb altres premsa, revistes i tal, el 95% o més, tots aquests percents o més, cadascun d'ells o més, estan en castellà. Doncs això va... O sigui, jo mai vaig tenir una classe en català, ni a l'escola primària, ni a l'institut, ni a la universitat, però el pati de l'escola, el pati de l'institut, no es pot dir el pati, el bar, els jardins de la universitat, jugàvem i parlàvem en català. Ara resulta que la majoria de centres educatius es juga en castellà. És a dir, l'eficàcia destructiva d'inculcar-nos el punt de vista castellà és molt més eficient si es transmet en català i per catalans, que si es transmet en castellà i moltes vegades per professors i catedràtics que ens arribaven de fora. Això és molt important entendre-ho, perquè recuperar el punt de vista català és imprescindible perquè aviat recuperem la llibertat. Quan dic que estem en millors condicions que no pas Macià als anys 30, deia que hem d'aprendre molt del passat. I ara parlaré, no parlaré, mencionaré Macià als anys 30, però vull aprendre molt més del que va fer Macià, perquè m'havia cregut fins fa poc que proclama la República Catalana en contra de companys que havia proclamat la República Espanyola i que els tres dies, quan arriben tres ministres de Madrid, doncs es rendeix i adopta el nom de Generalitat de Catalunya i que cedeix. No, és absolutament fals i ho recomano Francesc Masponsi i Anglesell. En cada cosa s'ha de trobar el o els, però de moment un és ja importantíssim i si n'hi ha més millor, l'autor fonamental, l'autor de referència i l'autor de referència per aquest tema i molts més, és Francesc Masponsi i Anglesell. Aquest llibre, L'esperit del Republic Català, és fonamental per entendre com eren els catalans abans de 1714 i el meu llibret es basa des del punt 7 al 33, i n'hi ha 52, em sembla, es basa pràcticament, són cites del llibre de Francesc Masponsi i Anglesell. Doncs bé, amb un text que es diu Dictamen sobre les relacions entre la República Espanyola i la Generalitat de Catalunya, datat el 12 de febrer de 1932, és a dir, gairebé un any després del 13 d'abril del 31, del 14 d'abril del 31, analitza com les relacions són d'estat a estat. O sigui, al febrer del 32 les relacions entre la República Espanyola i el Principat de Catalunya eren d'estat a estat.
I justament quan venen els tres ministres, tres dies després, venen els tres ministres de Madrid, venen a negociar d'estat a estat. I justament mentre estan aquí, el govern de la República Catalana decideix adoptar el nom històric, de tradició històric, de Generalitat de Catalunya. O sigui, no és cap capitulació, al revés, és una afirmació davant de Madrid. I això ho vaig descobrir, afortunadament, amb aquest dictamen, que no he posat l'enllaç, perquè és importantíssim. Si entreu a documentació del meu blog, lagotacatalana.cat, el trobareu. Dictamen de les relacions entre la República Espanyola i la Generalitat de Catalunya. I són d'estat a estat. O sigui que la Generalitat de Catalunya era estat independent al febrer del 32. I cada vegada més m'inclino la hipòtesi per ara del que el cop militar de Franco, si no el més important, una de les coses més importants, i probablement el més important, era tornar a massacrar militarment Catalunya perquè era estat independent. El règim del 78, que diuen els traïdors de la CUP i altres traïdors, era simplement la reformulació enfortint el règim de 1714. O sigui, modificant el règim del 1939 de Franco, actualitzant-lo i instaurant una forma amb alguns aspectes de democràcia, doncs que encara que fos la democràcia més perfecta del món, seria democràcia castellana, estat espanyola, dictada des de Madrid, per tant, anticatalana. O sigui, encara que l'estat espanyol, el Reino d'Espanya, l'estat espanyol fossin el millor democràcia, amb la millor divisió de poders, el millor estat de dret, que diuen, fos el millor, seria anticatalà, seria perfectament anticatalà. Com més perfecte fos el sistema instaurat a Madrid, seria més perfectament anticatalà. I això és el que hem d'entendre. I quan això s'entén, i això forma part de recuperar el punt de vista català, es veu que tots els jocs que fan els nostres dirigents independentistes són en contra del poble català, i després posaré algun exemple. Llavors estem en millors condicions que Macià als anys 30, que Xirinacs als anys 70, i recomano de nou la tradició dels líders, perquè expliquen tots els ets i uts amb dates, dades, documents, noms i cognoms, com ens van anar traient els dirigents catalans independentistes. Ell va ser l'únic dirigent que no va trair el poble català. O tots nosaltres des del 2009, des de fa 14 anys, quan el poble català ens aixequem de nou per un altre cop per recuperar la llibertat. I per què estem ara en millors condicions que Macià o que Xirinacs? Doncs perquè nosaltres ara ens podem recolzar en la seva experiència, i això és molt important, però a més nosaltres ara podem accedir a una recuperació de la nostra autèntica història que ells desconeixien, que jo sàpiga, ells desconeixien, o com a mínim els grups que l'estan recuperant els últims 30 anys no existien aleshores. I quan dic aquests grups, doncs el meu llibret trobeu els noms i els enllaços a 8 d'aquests grups, i el que ha agafat més volada dins de ser marginat, etc., doncs és l'Institut Nova Història, però n'hi ha 7 grups més que porten 30 anys, alguns més de 30 anys, recuperant l'autèntica història de Catalunya, que és impressionant, i llavors ens adonem que tenia raó Guimarà quan diu els primers dos botins de l'ocupant és la història i la llengua. No, però hi havia un botí anterior, la llibertat. Primer ens van fotre la llibertat i això va facilitar fotre'ns la història i fotre'ns la llengua, encara que fotre'ns la història havia començat abans de 1714 ja, però sobretot després. I la llengua l'estan fotent dia a dia, i després entraré amb això de que els grans èxits de que el Congrés es pugui parlar en català i que el català sigui, diuen, serà idioma oficial de la Unió Europea. Això és dos ganivetades al poble català, a la independència del poble català. Però només nosaltres estem en millors condicions que Macià als anys 30, que Xirinacs als anys 70, perquè sabem ara que nosaltres vam ser un estat europeu
un dels primers, el primer estat europeu constitucional, som els inventors de les constitucions, i aquest llibre és fonamental per entendre-ho millor. Del mot català ve en castellà, en anglès, en francès, en italià, en portuguès, en romanès i suposo que en més llengües. Nosaltres vam configurar en gran manera Europa i el món. Això segurament ni en Macià ni en Xirinacs i en els seus temps això sabia. Ara està al nostre abast, està censurat pels nostres, ridiculitzat pels de Madrid, diguem, però també ridiculitzat i atacat i censurat pels nostres dirigents independentistes i pels catedràtics catalans d'història de Catalunya i d'història en general i de la llengua catalana. Un 80% més o menys del segle d'or espanyol ha estat traduït al català. I tot això ara ho podem saber, i una minoria ja ho sabem, i una minoria més petita porta, com deia, 30 anys investigant-ho, i per això jo m'atreveixo a parlar contundentment com parlo, perquè és que han dedicat... Mira si trobes el llibre de Santa Teresa, sisplau. Han dedicat quantitat d'anys a investigar el que ara estan publicant. Ara portaran un llibre que ha sortit fa pocs mesos, fa 3 o 4 mesos només. És aquest, Teresa de Jesús, la famosa Santa Teresa de Jesús de Ávila. Resulta que Pep Maioles, que des de l'any 2000, o sigui, porta 23 anys, junt amb Jordi Bilbeny i altres companys de l'Institut Nova Història, escrivint centenars d'articles, i ara hi ha finalment un llibre de 405 pàgines, on explica que Teresa Jesús era catalana, era clarissa, va ser abadesa, 41 anys abadesa del monestir de Pedralbes, i doctora en teologia. Ens ho han robat tot, gairebé tot, vaja, perquè gairebé tot el que l'estat espanyol farda ens ho ha robat a nosaltres. Però ara nosaltres ho sabem, ho podem saber, una milió ho sabem, i si ho estenem i anem trencant la censura, això ho sabrà el poble català. I això ens dona una força que no teníem ni en Macià ni en Xirinacs. Però nosaltres ara, a més, estem en millors condicions que nosaltres mateixos fa 14 anys. Per què? Perquè ara ja ens han traït. Aleshores ens tenien que trair. Ara ja ens han traït. I una part considerable pel català, ja ho sabem. I una part més àmplia i important, no ho sap, però ho sent. I trencant la censura, resulta que es pot passar ràpidament, i això ho reprendré després, d'independentista a independitzador. És a dir, entendre que hem de ser independitzadors per escombrar tots aquests independentistes, els dirigents, els que els segueixen, doncs segueixen, els dirigents de manera conscient són traïdors al poble català. I han estat actuant conscientment. O sigui, justament el 2010 es munta el procés ja per impedir aquest aixecament del poble català que comença el 2009, perquè els moviments dels pobles no són lineals, són cíclics. L'anterior cicle va ser els anys 70 i l'actual cicle comença el 2009. I comença amb les consultes populars per la independència, amb reagrupament partit polític per la independència, cicle català de negocis, poder polític per la independència. I això no estava controlat per Madrid, això està al marge de la instauració de la comunitat autònoma catalana fruit de la traïció dels anys 70. I per controlar això, Madrid activa els catalans que havia fitxat amb 18, 19, 20 anyets a la Facultat de Dret, a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya i altres llocs, els havia fitxat complint la seva obligació. O sigui, el problema més important que té l'estat espanyol és mantenir-nos sotmesos a nosaltres. Això és el problema més important que té. Pues que resulta que hi ha el propi Felipe González, el 1900... A veure si ho trobo... Ahir... 1983, em sembla que és...
1984, Felipe, quan no es parlava d'independència a Catalunya, en aquells moments pràcticament, públicament no se'n parlava. Doncs Felipe González diu, el problema no és ETA, sinó l'hecho diferencial català. Ells ho tenen claríssim. I per això són tan importants, i per això ells, complint la seva obligació, van moure les peces necessàries per ja fitxar, ja comprar, corrompre la traïció dels dirigents catalans als anys 70 i després anar preparant els quadres, els futurs quadres, els futurs dirigents que, presentats com a independentistes, impedirien la independència. I posant un exemple, el 1989, la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, per primera vegada, guanya les eleccions estudiantils a la Universitat de Barcelona. A l'any següent, Junqueras i altres per una banda, i Josep Rull i altres per una altra banda, ascendeixen la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. Ja la divideixen. Si aquests són traïdors des que tenien 18, 19, 20 anyets. No en xupem el dit. Si el que ha passat a Catalunya des del 2009 ho veiéssim en una pel·lícula, diríem, per què no ho veuen aquests innocents que els seus dirigents són traïdors? Quina és la diferència? Si fos una pel·lícula en un país latinoamericà, no africà, on fos, no estaríem lligats emocionalment amb aquests dirigents, perquè aquí estem lligats emocionalment. Ens els han fet conèixer. No els hem conegut, ens els han fet conèixer a través dels mitjans de comunicació. Hem d'entendre com funciona això de que les eleccions són per escollir entre aquells que el poder ha decidit que seran escollibles, i per poder ser escollibles han de ser coneguts pel poble, i per ser coneguts pel poble han d'aparèixer a la televisió, a les ràdios, als mitjans de comunicació, com a tertulians, com a articulistes, com a presentadors de programes, etc, etc. Ens els fabriquen i nosaltres innocentment establim relacions emocionals, amb uns ens cauen més simpàtics, uns altres més antipàtics, però tots units per la independència, sí, sí, tots units per dalt, entre vosaltres, sobretot quan us baralleu, esteu molt units per desmoralitzar i per trair el poble català. Això, el 2009, quan comença aquest aixecament, no ho havíem après. Encara no ens havíeu traït, sí, ja havíeu fitxat per Madrid, diguem, però no, encara no havia sigut portat a la pràctica. Us havien estat preparant per posar-ho a la pràctica i fins ara heu aconseguit posar-ho. Quan alguns us critiquen d'incompetents i tal, no, com a traïdors fins ara heu sigut competents. No és que no hagueu entès la situació, sí, sí, l'heu entès perfectament, i heu actuat conscientament i unitàriament per impedir la independència. I us dividiu el control del poble català en diferents fraccions, els d'esquerres, els de dreta, els de centre, els que no volen partit i volen més Òmnium Cultural, els que no volen partit però volen ANC, i després més a l'esquerra, més a la dreta, i ara estan fabricant una nova traïdora, que és la Sílvia Orriols, amb un nou partit traïdor, que és l'Aliança Catalana. I l'estan fabricant davant dels nassos, que és com es fabrica. Esclar, ho fabriquen mitjançant els mitjans de comunicació. Per tant, ho fabriquen obertament, lògicament, l'única manera pugui arribar al conjunt de la població. I per això és tan important la censura, i quan trenquem la censura, la situació girarà radicalment en poques setmanes. La censura impedeix que arribi una altra informació que aquella que els que manen a Madrid, els que submanen aquí, hi ha altres que manen més per damunt, però ara on podem actuar és aquí, doncs els que submanen aquí, supeditats a Madrid, ens van promocionant els traïdors que ja ens han traït, els que encara estan amb possibilitats de tornar a trair, com Puigdemont des de l'exterior. L'obligació d'un traïdor és continuar traint, i això és molt important entendre. Us recomano un article que es diu que entreuen d'estar a la presó i a l'exili. El trobeu a documentació de la Gota Catalana, que entreuen... No, si poseu
quan entreu a la gota catalana, hi ha un buscador a la dreta, poseu treuen, la paraula treuen, i sortirà aquest article. Que en treuen d'estar a la presó i a l'exili. I un dels capitulets es diu l'obligació d'un traïdor és continuar traint. I un altre capitulet molt important és no es pot jutjar els traïdors amb criteris, no es pot jutjar els dirigents en criteris de dirigits. Quan a mi molts catalans independentistes de bona fe em diuen home, jo no podria estar 3 anys separat dels meus fills. Però, oi que tu no has estat president de la Generalitat, ni vicepresident, ni conseller, ni diputat? Oi que no? Què saps tu a ells? De totes maneres, oi que tu, quan buscaves feina o buscaves nòvia podies anar de vacances, miraves de planificar-ho al màxim, de preveure al màxim tot. Aquests no han planificat, aparentment no han planificat res. No han preparat, sí, han planificat la traïció i l'han fet. Sí. Quan diuen no estava preparat, sí, estava preparada la traïció i fins ara l'han aconseguit aplicar. Però ara estem en millors condicions que el 14, que el 9, perdó, el 2009, que fa 14 anys, el 2009, o el 2012, quan ja per primera vegada les eleccions, el 25 de novembre de 2012, ja hi ha una majoria, ja hi ha una majoria parlamentària de 71 escons, el 27S del 15, 72 escons, la majoria són 68, el 21 de desembre del 17, 70 escons, i ara el 23F del 21, 74 escons. Sí, aquests dirigents traïdors ens han empès a votar perquè així es podrem declarar la independència i resulta que quan tenen majoria al Parlament, majoria absoluta, des del 25 de novembre del 2012, gairebé 4.000 dies, gairebé 4.000 dies podria haver proclamat la independència cada dia. I els traïdors, que encara ens poden trair, perquè Madrid ja va dir, Junqueras, Esquerra, a fer autonomisme, això sí, en nom de la independència, però a fer autonomisme. Llavors hi ha tota una part de catalans i dels que mouen mitjans de comunicació i tuits, etc., atacant a Junqueras i Esquerra. Però no, els que encara poden trair són els altres, Puigdemont, traïdor número 1 a l'exterior, ens han fabricat la traïdora número 1 a Barcelona, a l'interior, que és Laura Borràs, i ens estan fabricant la traïdora número 1 a Madrid, que és la Míriam Nogueras. I ara ens estan fabricant una nova traïdora, que és la Sílvia Orriols, institucionalitzant un nou sector d'independentistes d'extrema dreta, que no existien. Ara els estan institucionalitzant. I només és un element més de divisió del poble català. Per què? Perquè per poder assolir la independència, tots els catalans hem d'anar junts amb un únic objectiu, aconseguir-la, recuperar la llibertat. Un cop tinguem la llibertat, obrirem el procés constituent i llavors sí que hi ha entre catalans lliures, de dretes, esquerres, de centre, ens discutirem i ens organitzarem per veure com tirem endavant. Per això l'únic programa que pot tenir un partit independitzador és el que té Directe 68 i per aquí sí que hi ha l'enllaç de l'ideari de Directe 68, que us el recomano. Jo vaig aprendre allà del David Reventós, perquè no se m'havia ocorregut, que l'únic programa que pot tenir un partit independitzador és aquest ideari de 8 línies, nosaltres, catalans, de dretes, d'esquerra, de centre, empresaris, treballadors, autònoms, mestresses de casa, estudiants, aturats, pro-Europa, anti-Europa, volem la independència de Catalunya. Des del moment que apareix un partit que té un programa centrat bàsicament en el tema de la immigració, està sent un element de divisió. Però sí, és un tema que molts catalans hi cauen, perquè la Sílvia Orriols es queda a mig camí. Això amb un article que vaig escriure, que també hi ha l'enllaç aquí, quan va ser escollida batllessa, quan van permetre, Junts, Esquerra, CUP, van permetre que fos batllessa, perquè si no
la bloquejaven i no hauria estat mai batllessa. Però un tema que li tiren encara és que diu immigració és invasió. Jo vaig dir, Sílvia, perquè jo li escrivia per privat, li escrivia, mai em va contestar, etc. No entro en detalls. Li diuen, no és invasió, és genocidi. Quan és un poble com el nostre, que estem ocupats des de fa 3 segles, la immigració és genocidi, no és invasió, és genocidi, i això ho calles. I genocidi planificat per Madrid, des de fa 5 segles. I que no és cap casualitat que el poble català haguem passat en 100 anys de 3 milions a 7 milions i mig. Segurament pocs pobles, segurament no sé, el Tíbet amb Xina al costat sí, però pocs pobles hauran tingut un augment de població de gairebé el 150% només. Això està planificat i Sílvia Orriols és un instrument d'això. Aprofita això per fer-se un espai, perquè molts catalans són sensibles lògicament a aquest problema, i fer-se un espai per ser un element més de divisió que dificulti que els partits independentistes puguin tenir majoria a les properes eleccions autonòmiques i faciliti, per tant, que continuïn traient, però no ja sent a primera fila, com a majoria al Parlament, amb presidència al Parlament, amb presidència de la Generalitat de Catalunya, el qual fa que aquí el català de base que li arriba aquesta informació de que havent-hi majoria absoluta es podria proclamar la independència, diguem el dilluns que ve, perquè tinguin tota una setmana per perdre, es podria fer en un parell de dies, suposo, però bueno, diguem una setmana es podria proclamar la independència. Aleshores, estem en millors condicions que Macià, que Xirinacs i que nosaltres mateixos, de Macià i Xirinacs, bàsicament perquè podem aprendre d'ells, perquè nosaltres ara tenim una informació sobre la nostra autèntica història que ells desconeixien i respecte a nosaltres mateixos fa 14 anys perquè ja ens han traït. I a part de els, no sé, 150.000 més catalans que ja és irrecuperable perquè volien morir lliures i mort presos i tots tenim familiars i amics que somiaven en morir lliures i mort presos, traïdors. Aquests ja no podran. Però els que volem viure lliures, molts anys, fins a morir lliures, ens hem de posar a primera fila, hem de reaccionar davant d'aquests traïdors i assumir la responsabilitat. I per això estem en millors condicions. Ara és molt més difícil que ens traeixin, però és que a més ara hi ha una documentació. Després ho recuperaré, però ara ja ho avanço. David Reventós, directe 68, Resistència Independentista Catalana, per una banda, i jo, la Gota Catalana, per una altra banda, hem fet una elaboració amb arguments totalment diferents però complementaris que ell, coneixent personalment a tots aquests dirigents traïdors, coneixent-los personalment i coneixent-los amb ell, des de finals dels 80 a la Facultat de Dret de Barcelona, i a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. Ell va ser David Reventós, dirigent nacional durant 4 anys. El coneix i els coneixen amb ell a tots. I sap la trajectòria cadascú, i per això en el seu llibre, que recomano també, hi han 2 llibres independitzadors, cosa que em temo que no hi ha ni al País Basc, ni a Escòcia, ni al... però a Catalunya sí. Com a mínim hi ha 2 llibres independitzadors, i aquest de David Reventós, doncs, ara m'he recordat perquè porta 23 petits huishu, petites fitxes dels dirigents. Aquí trobeu doncs, tots els dirigents, no tots no, però 2 dotzenes gairebé, de dirigents traïdors. I ell els coneix personalment i tots el coneixen amb ell.
Doncs bé, ell coneixent-los personalment i sapient la seva trajectòria, i jo, sense coneixent-los només per la televisió, pel mitjà de comunicació, però amb arguments històrics i jurídics, hem arribat per camins totalment diferents però complementaris a la mateixa conclusió, que tots els dirigents independentistes són traïdors al poble català i que per ser lliures els hem de fotre fora. I estem col·laborant estretament, com col·laborarà estretament qualsevol persona o grup que existeixi o que surti amb, realment amb ganes de recuperar la llibertat de Catalunya l'abans possible, aviat. Nosaltres estem fent la via catalana a recuperar la llibertat, perquè, que jo sàpiga, no hi ha hagut cap altre poble que tingui sotmès, com estem nosaltres. Aquí és interessant dues observacions que ara em venen. Una, els catalans sabem que som una nació. Per això hem de completar-ho, perquè si no ens quedem a mig camí. Som una nació sotmesa. I hem d'explicar que som una nació sotmesa, perquè només nosaltres podem explicar que estem presos de Madrid, Madrid barra Castilla barra Estat espanyol. Només nosaltres, ningú ho explicarà per nosaltres. Però després hi ha una altra trampa d'aquestes, de consignes o de frases fetes. Catalunya és una nació sense estat. No existeixen nacions sense estat. Hi ha nacions amb estat propi o nacions amb estat ocupant. No hi ha nacions sense estat. I nosaltres som una nació amb estat ocupant des del 1714, després d'haver estat una nació amb estat propi durant 7 o 8 segles. Insisteixo, el primer estat europeu constitucional, el més poderós durant 100, 200 o potser més anys, que ven configurar Europa i el món. Resulta que el Principat de Catalunya som un estat europeu ocupat des de 1714 per un estat enemic, invasor, ocupant, repressor, espoliador, genocida. Un altre estat europeu ens va ocupar gràcies al royaume de França, perquè sense França, Castella, no haguéssim nosaltres hagut de capitular, no hagués set estat suficient al Reino de Castilla. Però nosaltres estem ocupats per Madrid barra Castilla barra l'estat espanyol, i això ho hem de dir. El simple fet de que tots els dirigents independentistes, de dreta, d'esquerra, de centre i ara d'extrema dreta, amaguen que estem ocupats i que volem que els ocupants marxin, els fa traïdors, rigorosament, científicament traïdors. No es necessiten més arguments. Els catalans, convido, cal, hem, de passar del sentiment a la consciència que estem presos pels castellans. O sigui, les nostres iaies ho tenien, bueno, les meves iaies, això amb el sistema educatiu, etc, etc, universal, gratuït, obligatori, etc, es va diluint. Però ho tenien claríssim, hi havia castellans, catalans i castellans. Ara podem dir catalans i castellanos i assimilados, i estados españoles. Però els catalans estem ocupats pels castellans des de 1714. I això ho hem de dir, i posant exemples del dia a dia. I si això ho fem, si obliguem a que Madrid, els estats europeus, els organismes internacionals s'hagin de definir si volen o no que els catalans, que ven ser el poble més lliure durant segles, continuem sotmesos com estem des de 1714, quan nosaltres els obliguem, ja hauran de començar a fer les maletes per marxar. Perquè no poden justificar que ens vol mantenir sotmesos, i per això és una traïció al poble català que s'aconsegueixi negociar amb molta duresa, que es pugui parlar en català al Congreso, o que això sembla que sí, que s'oficialitzi el català a Europa. Això és en contra del poble català, perquè això fa creure als no catalans de l'estat espanyol i als no catalans d'Europa i d'altres llocs que estem lliures, però si inclús parleu en català al Congrés i parleu en català a la Unió Europea, de què us queixeu?
No, no. Això seria el català sotmès, català en minúscula, sotmès en majúscula, i el poble català continuaríem sotmesos i amb més dificultats de poder argumentar internacionalment o poder argumentar de cara als no catalans en general. Estem sotmesos. I això s'expressa en qüestions com, i per això deia, els catalans passar del sentiment a la consciència que estem sotmesos i explicar-ho amb exemples del dia a dia. I, per exemple, doncs això, la selecció espanyola femenina de futbol, campiona mundial, quan és una mica menys que el que va ser la selecció espanyola masculina de futbol als anys 2008, campiona d'Europa, 2010, campiona del món, 2012, campiona d'Europa un altre cop, quan era el Barça disfressat amb la samarreta vermella. I ara és gairebé el Barça disfressada amb la samarreta vermella, una mica menys, però vaja, bàsicament. Resulta que un estat-nació té una selecció espanyola que guanya gràcies a que la majoria de jugadors, la pràctica totalitat, el 8, 10, 12 i la majoria el 23, són catalanes o són del Barça. És a dir, podien formar una selecció catalana que probablement hauria guanyat la Copa Europea o la Mundial o l'Europea una altra vegada de 2010 i potser ara amb més dificultats la del 2013. Resulta que no tenim selecció catalana, per què? Perquè estem sotmesos. Això s'entén, no? Això ho podríem explicar-ho, no? I amb exemples de cada dia. Amb exemples com s'ha estat durant mesos, durant anys, negociant una reforma, un pas, una via accessòria, una ampliació d'una carretera, etcètera, que costa 10 milions d'euros i s'està negociant a Madrid, quan resulta que cada dia surt un AVE carregat amb 20, 40 o 60 milions d'euros, depèn del criteri que apliquis, de Sants a Totxa i torna buit. Resulta que ens estan espoliant cada any, segons en Giró, que era Jaume Giró, conseller d'Economia molt, molt seriós, molt, molt acadèmic, molt ortodoxa, per tant, la xifra segur que no era exagerada, 20.000 milions. Aquí s'hi suma tota una sèrie d'altres coses que no estan incloses i arribaria a 45.000 milions probablement a l'espoli anual. I resulta que hi ha pelees durant anys, mesos, anys i tal, per poder aconseguir 10, 20, 30, 50, 100 milions per fer una coseta, fer una altra coseta. Per això dic, després, si no em despisto, ho reprendré, que a Catalunya l'alliberament nacional és la solució de les qüestions socials. Quan resulta que hi ha tota una sèrie de forces, els comuns en particular, doncs que diuen, no, una qüestió és el tema nacional, en altres temes socials, com oposant-lo. No, no, a Catalunya, amb un poble sotmès, els dos temes van junts. Recuperar la llibertat significarà poder tenir moltíssims més mitjans per solucionar temes socials. Per això, el més revolucionari, el més transformador que pot haver-hi a qualsevol lloc fora Catalunya és donar suport al lliberament del poble català. Perquè nosaltres posarem la nostra llibertat al servei de tots els pobles, de la llibertat de tots els pobles del món, que no té res que veure amb volem acollir i totes aquestes propostes genocides que ens van llançar els mateixos que oposen tema social al lliberament nacional. Bé, jo dic que és l'hora de la veritat. És l'hora de la veritat en tots els camps. Deia que estem fent la via catalana a recuperar la llibertat. Val? La via catalana perquè, deia, no conec cap altre cas amb una història com la nostra, que haguem fet una potència europea i mundial durant segles, el poble més lliure per tot aquest funcionament que teníem constitucional, amb immunitats plebis, immunitat del poble, que quan vaig trobar això vaig tenir un curtocircuit cerebral. Aquí teníem immunitat del poble.
No hi ha cap redactor de noves constitucions ara que se li ocorreixi posar immunitat del poble. Doncs aquí la teníem durant segles. Cap altre poble que tingui aquesta història, aquest background, aquesta capacitat d'haver innovat, que sigui un estat europeu ocupat des de fa 3 segles. Som un estat, no hem de ser un nou estat d'Europa, com ens feien cridar aquests traïdors. Ens feien cridar, marxem, que nassos marxem, que se'n vagin els ocupants. Catalunya, nou estat d'Europa. No, Catalunya, de nou estat d'Europa, perquè ja érem i som, érem un estat europeu lliure i som, des de 1614, un estat europeu ocupat. Què volem, que els ocupants marxin? No hi ha hagut cap consigna d'aquestes que ens han fet cridar que no fos intencionadament anticatalana. Els carrers seran sempre nostres, sí, i el Parlament dels traïdors. O amb el tema del 17A, no tenim por, no. La qüestió era, volem saber tota la veritat. No volem tenir por quan s'estava espantadíssim, però el que no es va plantejar és volem saber la veritat. I ara ho reprendré després com un tema important per avançar en recuperar la llibertat a Catalunya. Estem fent aquesta via catalana perquè, per recuperar la llibertat, hem d'escombrar tots els dirigents. I això, que jo sàpiga, no s'ha fet enlloc. Qualsevol que ens parli de vies americanes, vies bàltiques, vies centroeuropees, via guineana, etc., conscientment o no, i en la majoria de casos conscientment, ens estan traint. Hem de fer la via catalana, que no passa per aquest tipus de referèndum, ni passa per les Nacions Unides, ni cap cosa que... Passa per dir explícitament que estem ocupats i volem que els ocupants marxin. És l'hora de la veritat en tots els àmbits, però jo ara ensenyaré només a parlar d'assolir la llibertat de Catalunya, però sense, espero que no se m'escapi cap tema, cap valoració, cap criteri, però el tema sanitari, el tema energètic, el tema catàstrofes dites naturals com el de l'illa de Maui, Hawaii, abans incendis a Califòrnia, incendis a Canadà, que no tenen res de catàstrofe natural. El tema de l'alimentació, el tema de la sequera, etc. Tot això és el moment, tots aquests temes de la veritat, de sumar les veritats en tots els camps per guanyar. Per guanyar. La suma de moltes petites forces fa una gran força. I una gran força, en el cas català, amb tota la força de la raó històrica, la raó jurídica, la raó vivencial, la qüestió, la raó generacional. Nosaltres estem actuant honorant els nostres avantpassats, 30 generacions que van ser catalans, el poble més lliure a Europa, i 12 generacions de catalans que ara sé, des de fa uns anys sé, que vam néixer i vam morir presos. I nosaltres, tots els catalans ara vius, hem nascut presos. I ho estem amagant, no ho estem dient. Hem nascut presos i volem tornar a ser lliures. I si això ho diem, això ho explicitem, això ho comuniquem posant exemples històrics i exemples del dia a dia a tothom que coneguem i arreu, en pocs mesos els ocupants han de fotre el camp, i combinat amb altres mesures que després explicaré. És l'hora de la veritat, però ha de ser la veritat vista des del punt de vista català, i això és molt important entendre-ho. I aquest dibuix em va ajudar molt i facilita. Primer, hi ha un argument de dir cada llengua, cada idioma és una comprensió del món, una cosmovisió diferent del món. Per tant, això ja permetria per si sol parlar que hi ha un punt de vista català, perquè encara hi ha una llengua, retiro encara, perquè hi ha una llengua catalana molt perseguida fa 5 segles, però hi ha una llengua catalana amb una literatura potentíssima quan érem lliures i encara quan estem sotmesos. I una força en totes les arts, malgrat estar sotmesos des de fa 3 segles.
tenim una força enorme al poble català, però les ulleres castellanes costa de veure. Però, a més, que és lògic que tot poble té una forma pròpia de veure les coses que s'expressa amb la seva llengua, doncs aquest dibuix permet entendre-ho encara més clarament, perquè una mateixa realitat, des d'un costat es veu com un 6, des de l'altre costat es veu com un 9, i és la mateixa realitat exactament. Doncs, punt de vista castellà, punt de vista català. Doncs des d'un punt de vista castellà, nosaltres no estem sotmesos, nosaltres som ciudadanos españoles, todos libres iguales, que narices que pretenden esos. Des del punt de vista català, que és el que tenim subconscientment però no conscientment, i això passar d'aquí a aquí pot anar molt ràpid, anirà molt ràpid, ajudeu a trencar la censura i anirem més ràpid. I d'un punt de vista català, el poble català estem sotmesos des de 1714 i patint genocidi ja des de dos segles abans. I no entrarem en aquest tema perquè m'allargaria encara més, però és important entendre que sí, ha d'haver-hi un punt de vista català i l'hem de recuperar, perquè lògicament ells, els castellanos i assimilados, ens han anat imposant, lògicament, és l'obligació d'un ocupant, és imposar el seu punt de vista, els seus criteris, els seus valors, els seus interessos. És lo lògic. Jo no em queixo de Madrid, ells fan la seva funció. El que hem d'entendre és que els traïdors catalans, polítics, universitaris, culturals, mediàtics, econòmics, etc etc, estan al servei de Madrid, estan aplicant el punt de vista castellà. Demores, jo he anat fent un esforç, aquí no sé si us han posat els enllaços, però bueno, del punt de vista català, anem recuperant. Doncs des del punt de vista català, la qüestió més important és aquesta, ja ho he dit, estem presos i ara volem ser lliures, volem tornar a ser lliures, volem recuperar la llibertat. Això és el més important, això és potentíssim, i això hem de fer-ho. Ja he posat l'exemple de la selecció espanyola. Ara, per exemple, jo vaig escriure: vull que la selecció sueca guanyi l'espanyola, i va perdre la sueca. Que la d'Anglaterra guanyi l'espanyola, i va perdre l'Anglaterra. Però és que ara hem de continuar, no ho he escrit encara, però ho continuaré dient, és que el fet de que els que han guanyat no sigui com a selecció catalana, quan podria haver guanyat com a selecció catalana, és un exemple de que Catalunya està sotmesa a Madrid des de 1714. L'exemple de que parlar en català sotmès al Congreso no és cap milloria. Parlar català sotmès oficialitzat a la Unió Europea no és cap, és milloria pel poble català. És amagar que estem ocupats. És com en una presó han negociat els representants dels presos i la direcció, han negociat mitja hora més de pati. Val, sí, millor mitja hora més de pati que mitja hora menys de pati, però continuaran presos i el tema és recuperar la llibertat. Sí, he de dedicar i animo a pensar-hi com explicar de manera més clara possible, més entenedora possible, que estem presos. Només que en una presó normal, diguem, està molt clar que hi ha uns carcellers i hi ha uns presos, uns presoners. A Catalunya això queda diluït. Per què? Perquè els carcellers, des de 1978, els carcellers bàsicament són catalans que cobren de Madrid per mantenir presos el poble català. I fer d'ETT del poble català per anar enviant cada any 45.000 milions d'euros cap a Madrid. I una part d'aquests 45.000, una petita part d'aquests 45.000 milions serveix per pagar els catalans carcellers que ens mantenen presos. Hem d'afinar això i anar-ho explicant perquè cada vegada ho entenguin més catalans i també més no catalans. Aquest altre exemple de cada dia, de que tots els dirigents catalans que parlen d'independència, la podríem proclamar
I això també ho tenen els no catalans que se'ls explica, bastants no, perquè no tinc tants contactes, però uns quants van donar la raó. Doncs clar, si hi ha majoria 74, és clar que es podria proclamar majoria absoluta, es podria proclamar independència qualsevol dia. Doncs sí, expliquem-ho als catalans i als no catalans. Bé, després hi ha una sèrie d'això d'Hora de la Veritat, una sèrie d'iniciatives que ha pres el David Reventós, que jo vull subratllar, que l'activitat independitzadora del David Reventós és única, no hi ha hagut cap més. Algunes persones em critiquen que col·labori estretament amb el David Reventós, però és que hi ha un argument que és irrebatible. El que ell ha fet no ho ha fet ningú més. El que ell ha fet, no hi ha ningú que jo conegui com a mínim, i em sembla que ho coneixeria, i si no el conec i algú em fa de pont, estaré encantat de conèixer-lo, ningú que hagi fet una centèsima part del que ha fet el David Reventós. Ningú que ja el desembre del 2013 denunciés i anés a veure el Junqueras, que li fuig físicament, se li escapa corrents, el Rull, a la Pelosi, a l'OMS, al Madí, al Bruar, etc. Els hi va dir aquesta pregunta doble en resposta triple que ha tret en Mas pel referèndum del 9N del 14. Quan tots esperàvem que serien pocs mesos, el Mas posa com a data el 9N gairebé un any més tard, quan tots esperàvem que seríem 3 o 4 mesos després del gran èxit de la Diada del 13, bueno, i del 12, i totes les diades han sigut un gran èxit, que aquests traïdors han destruït. No han destruït, perquè és una experiència que tenim i que hem de recuperar-la. Les vivències d'aquells dies, d'aquelles accions, d'aquelles mobilitzacions, estan dins nostre. No les enterrem fent-los el joc, aquests traïdors. Recuperem-los. Que ens donin força. Recordem tota aquella situació per ara combatre amb més força. Doncs ell, després, veient que li giren l'esquena, que treu una gravació al febrer del 2014, que diu la pregunta trampa que mata la independència, 40 minuts, que us recomano, cal estudiar-ho. I després fa un resum de 12 minuts. La pregunta trampa que mata la independència. Ningú més ha fet això. Ningú més ha fet això. I el 16, el 3 de maig, comença una vaga indefinida de fam per la independència. Ningú més ha fet això. I després en va fer una segona l'octubre del 19. Ningú més ha fet això. I durant aquests anys ha fet la pel·lícula, el documental, la mentida, el documental, la veritat, que us el recomano a cegues. Poseu la mentida, el de mentida al YouTube i us sortirà un documental d'hora 37, únic, val? I que és una bona entrada, podeu fer circular, si us sembla correcte, lògicament, fer circular amics, familiars, està en català original i després versió castellana i versió anglesa. Va fer, abans d'això, entre el 13 i el 16, i una mica més, va fer 130 programes d'una hora, Ràdio Adrian, a Mac, Ràdio Adrian. Allà trobeu una informació que no trobeu enlloc més. I això ho ha fet en David Reventós, amb un petit grup de companys solidaris de resistència independentista catalana. Després vam fer ja directe 68, al març del 18, aconsegueix, després de que Madrid li posa obstacles durant un any, aconsegueix legalitzar un partit que explica un partit polític sense polítics, en defensa pròpia i en defensa del poble català per poder fer la independència, ja que aquests traïdors l'estan impedint. Aquest partit polític, directe 68, va fer 16 presentacions a 16 ciutats de Catalunya i dos pobles, dos barris de Barcelona. 18 presentacions amb cartells posats als locals d'Esquerra, de Junts, del CUP, de NC, d'Òmnium. Cap dirigent es va presentar mai a defensar el procés, etcètera, etcètera, etcètera. 161 programes i aporta preguntes i respostes d'una hora on va contestant, va torejant els trolls que entren a sabotejar, etc etc. El llibre aquest, Traïció a la independència, és l'únic llibre on trobeu un capítol sobre la mort de Muriel Casals, un capítol
sobre els atemptats de Rambles i Cambrils. La tasca que ha fet el David Reventós és única i m'agradaria que algú tragués algun argument seriós a part d'aprofitar que el van tancar en un psiquiàtric per dir que està boig i que s'ha de prendre pastilletes. Amb això, els que teniu aquesta actuació escarosa us destapeu com a traïdors, com a enemics del poble català. Bé, doncs el David Reventós ja va fer en el seu moment, després dels atemptats de Rambles, ja va anar sobre el terreny, va passejar amunt i avall, va fer alguna gravació, etc. O sigui, ha anat fent un seguiment, però ara ho ha reprès i aquí hi ha un enllaç, sí? Vale. De desmuntar les mentides del 17 d'agost i després també hi ha un article a capdavant, un digital, que s'està mirant de trobar finançament, però que bueno, va tindre vida activa durant un any i escaig i ara momentàniament s'ha doncs, reactivat per escriure un article sobre desmuntar les mentides el 17 d'agost i després un altre article sobre una iniciativa que va fer el David d'anar al consulat dels Estats Units d'Amèrica. Es va presentar amb cartells que posava només amb cita prèvia, sense cap cita prèvia, va passar tres controls, policia armat a l'entrada, segon control, tercer control, fins que va ser rebut pel funcionari més elevat en vacances que hi havia aquell moment, el responsable d'economia, Òscar Medina, em sembla. Omar, perdó, gràcies. Omar Medina. I durant gairebé 30 minuts va estar escoltant, va estar prenent nota atentament i el David Reventós doncs, va plantejar que era una petició, una instància, instar el govern dels Estats Units que es prengui seriosament la independència i la llibertat del poble català. Hi ha quantitat d'arguments històrics que ell no va utilitzar, però que utilitzarem per inclinar a que el govern dels Estats Units doni suport a la independència, a la llei, que el poble català tornem a ser lliures. També va explicar com els atemptats de les Rambles no tenia res a veure amb la versió oficial que es donava ni a Madrid ni a Barcelona, que tenien que estar implicats el govern de Madrid, el subgovern de Barcelona, governs europeus i de més cap amunt, i altres temes per mostrar que hi ha un nucli independitzador, responsable, format, i que és una irrupció, encara no pública, una irrupció a l'escena internacional, feta des del punt de vista català per recuperar la llibertat de Catalunya. I aquí jo sí vull citar doncs, que sembla ser, però no, això no he trobat les referències exactes, però sembla ser que en un moment determinat, fa un segle, no sé, doncs un grup de dirigents independentistes catalans van aconseguir ser rebuts per un president d'Amèrica, d'Estats Units d'Amèrica. I en un moment determinat el president pregunta quants morts porten i sembla ser que van contestar cap. I llavors li va dir, bueno, doncs quan en portin 1.000, tornin. Realment seria una demostració de que nosaltres estem en moltes millors condicions que a Macià als 30, que a Xirinacs als 70, però també que aquests fa 100 anys els que siguin, perquè què haguéssim respost? Des de molt abans de 1614, centenars de milers de catalans han mort en mans castellanes fins a 1714 i en mans estado espanyoles a partir de 1714. Que collons cap! Però és que... Bueno, jo... pot ser, eh? Pot ser, perquè...
perquè quan, bueno, l'eficàcia de 5 segles de genocidi i 3 segles d'ocupació és enorme, i pot ser que aquests independentistes tinguessin, no tinguessin clar que estem ocupats des del 1714 i diguessin cap. Bé, deixo entre parèntesis aquesta anècdota, diguem, aquesta escena, perquè no la tinc documentada. Però sí que podria... Podríem dir, mire, quan el president Rajoy va anar a veure el president Obama, li va portar 2 presents i el va enganyar 2 vegades. Un present era un mapamundi de l'imperi donde nunca se ponía el sol, i l'altre present era una edició facsímil de l'original del Quijote. Doncs bé, el va enganyar 2 vegades perquè l'imperi donde nunca se ponía el sol era l'imperi de la nació catalana, i per això en els mapamundis hi ha 4, 3, 2 barres perpendiculars, horitzontals, en diagonal, però sempre vermell sobre groc, per tota Amèrica del Sud, del centre, del nord, Groenlàndia, Àfrica, Austràlia de l'est, etc. Formosa, quin nom més maco, la Formosa, illa de Formosa, etc, etc. I després, doncs, el Quijote, doncs, és una traducció del català. És una crítica a Castella, i per tant el Rajoy el va enganyar. Doncs recolzi la independència de Catalunya i aclarirem moltes coses. Però és que a més resulta que la Navy al centre porta un escut amb 4 barres vermelles sobre el fons groc. Doncs per què? Doncs perquè l'almirall Farragut va ser un dels fundadors de la Navy i el seu pare va salvar la vida, no sé si d'Abraham Lincoln i d'un general importantíssim de la independència, i cada vegada que la Navy passa per a prop de Menorca, baixen a rendir homenatge al menorquí fundador de la Navy. I més coses, vale? Bé, el David va prendre, vull reprendre això, va prendre aquesta iniciativa i veurem quina repercussió això té. Però és important que això es sàpiga. Això, en algunes persones, els ha ajudat a adonar-se de la força que tenim si l'utilitzem adequadament. També ha tret, ha insistit en que és importantíssim tallar, frenar, desmantellar l'operació Silvio Riols Aliança Catalana, que està sent promocionada des del 2017. Planteja i és plausible que els atemptats del 27 d'octubre, no, del 17 d'agost, perdó, del 17 d'agost a les Rambles estigui lligat a això, perquè ell ha estat una beneficiada directa d'això, sense aquells atemptats i l'utilització que n'ha fet després, acceptant la versió oficial i posant l'accent com un atemptat islàmic, és, de quan és que el terrorisme, i això ho diré en castellà, el terrorisme islàmic o nova amenaça de l'ordre mundial és un invent d'Estats Units i els serveis secrets europeus, que comença amb els atemptats de l'11 de setembre del 2001, que va ser un cop d'estat dins dels Estats Units d'Amèrica. Això seria també un element de l'hora de totes les veritats, de sumar totes les veritats. El terrorisme islàmic és un invent d'Occident per occidentalitzar el món, per justificar guerres contra Afganistan, contra Iraq, contra Líbia, contra Síria, que els hi va sortir malament, perquè ja Rússia i Xina s'hi van ficar, i per militaritzar el món, i per augmentar els controls per tot arreu. Doncs dic que el que va passar el 17 d'agost a les Rambles i a Cambrils és un atemptat islàmic, és falsificar, i el David Reventós està posant l'accent en això,
i en particular en destapar a Silvio Riols i a l'Aliança Catalana com fruit d'aquells atemptats i com ara nova força i nova dirigent traïdors independentistes. Hi ha dos programes, no sé si has posat, el 159 i el 160. Bé, el Directe 68 està impulsant també des de la Diada del 2022 el compromís individual amb la, amb la DUI. És, és un exemple de com des de fa 10 anys la tasca única del David Reventós s'ha anat concretant en treure propostes per assolir la independència. I a la Diada del 2020 va formular una proposta d'una candidatura unitària per a la independència, una proposta molt ben elaborada que es va enviar a 27 partits independentistes i a 625 mitjans de comunicació i periodistes independentistes, aquests que apareixen com independentistes, i no van contestar perquè era una proposta d'unitat on el Directe 68 renunciava a aparèixer les llistes perquè no es digués que volia escalar i que d'haver-se consolidat, haver-se fet aquella proposta de candidatura unitària, el dia següent de signar l'acord es podria haver començat a negociar amb tots els governs del món perquè tots els governs del món sabrien que el dia següent a les eleccions arrasarien els independentistes a Catalunya. Doncs com que això no va sortir, per tant, això ja va ser la forma de confirmar definitivament que tots els partits que es diuen independentistes, grans i petits, estan contra la independència del poble català. Doncs per la Diada del 2022 es va proposar... 2022, ho estic dient bé? No, de la Diada del 2021 hauria de ser. Es va proposar un compromís individual en la independència. Hi ha un text elaborat també, doncs cada persona que vol la independència de Catalunya i assumeix la responsabilitat d'impulsar la candidatura unitària, fa un compromís individual, dona les seves dades i es compromet a que el seu compromís i el dels altres catalans que signin aquest compromís es farà aplicant de manera actualitzada, aplicant el mètode de insaculació que durant segles va servir per evitar la corrupció a la nació catalana, no només al Principat sinó a tota la nació catalana. Doncs es farà una insaculació amb mètodes moderns, actuals, tecnològics, i els escollits seran prendran compromís davant de notari de si són escollits a la primera sessió plenària del Parlament de Catalunya, on aquesta candidatura sortirà amb 68 o més candidats, es farà la DUI i a continuació s'obrirà el procés constituent. Això s'està tornant a rellençar i és important també com un element de cara endavant, doncs començar a preparar ja la Diada aquest any, que tornarà a haver diada massiva, doncs la Diada de Directe 68, únic partit independentitzador, que torni a aparèixer en públic, en força, per convertir-se en pol d'atracció de catalans independentistes decepcionats, emprenyats, etc., que busquen una alternativa i aquesta alternativa apareix amb força per ser pal de paller de regrupament. Bé, després hi ha altres accions adequades. Una és passar d'independentistes a independentitzadors. Aquí hi ha, jo proposo unes eines per fer aquest pas d'independentistes a independentitzadors, on hi ha la mentida documental de la veritat, el meu article, el meu llibret Conèixer els catalans abans de 1714, que en la seva edició cinquena, aquesta és ja la novena, la cinquena es pot baixar gratuïtament
de documents de la gota catalana, a l'article que ha mencionat que en treuen d'estar a la presó i a l'exili, el que ja ha mencionat també i diari de Directe 68, i després un article que és Directe 68, fruit d'una represaliada vaga indefinida de fam per la independència. Després, acció adequada, acabada de fer el procés, fent circular el molt material ja publicat que està fet des del 2013, aquest material que una mica he resumit abans. I això em recorda doncs, que el David Reventós va fer una piulada llarga aquest, dins de les consignes que van llançant en contra del poble català, n'hi ha un que diu la independència no es pot fer des del sofà. I això es fa per incitar els catalans emprenyats, joves, etc., a anar a manifestacions, a trencar, a tallar autopistes, a anar a l'aeroport, etc., etc. Els carrers seran sempre nostres, sí? I el Parlament dels Traïdors, doncs va fer un article que em sembla, bueno, un article és una piulada, però ara amb això del Twitter Blue es pot fer una piulada llarga, que es diu la independència sí que es pot fer des del sofà si saps com fer-ho, esclar. I enamores, la resumeixo, aquí s'aniran posant enllaços, tots els partits del procés eren mentida. Tots els líders presos i exiliats eren mentida. La vaga de fam en glucosa de Sánchez, Forn, Turull i Rull eren mentida. Òmnium i ANC i CDR i Tsunami i 21 Raons i Meridiana Resisteix a nivell d'organització eren mentida. 9N, 27S, 1 d'octubre, 10 d'octubre, 27 d'octubre eren mentida, perquè Espanya tenia garantit que no durien a la independència. També les frases volem votar, no tenim por, ho tornarem a fer, citen Tolc, els carrers seran sempre nostres, eren mentida. Una frase que era mentida i grossa era que des del sofà no es fa la independència. Ens ho van dir perquè no penséssim, perquè sortíssim al carrer a deixar-nos empresonar, pagar, manipular. Tot perquè no fóssim al sofà amb la TV apagada, pensant en com ens enganyaven i poder tombar el procés espanyol per matar la independència. Coses que pots fer des del sofà per acostar la independència, zero, apagar la televisió i la ràdio massiva. Bé, jo aquí, a partir d'un cert punt, jo recomano, però a partir d'un cert punt de recuperar el punt de vista català, sí, mirar la tele, mirar la ràdio per entrenar-nos a rebatre, per entrenar-nos a arrasar-los en quan trenquem la censura, demostrar argumentadament que són uns traïdors i que els hem de fotre fora. Si neies Can Palma, aquí us aniran posant una sèrie d'activitats que es poden fer des del sofà i que contribueix molt més a avançar cap a la independència que no pas anar a manifestacions o cremar containers o tallar autopistes, etc. Bé, jo vull dedicar unes paraules també a tot el tema, aquest tema del antifeixisme. O sigui, em trobo amb quantitat de perfils a Twitter i quantitat de persones que es presenten com antifeixistes i tal. I que pot ser que en els de base sigui sincer, però amb els que dirigeixen és en contra del poble català. El pitjor fruit del feixisme és l'antifeixisme. Perquè quan tu et poses anti alguna cosa estàs oblidant que ets pro llibertat de Catalunya. Estàs abandonant l'orientació, estàs abandonant el punt de vista català. I això jo vaig aprendre d'un dirigent italià, Amadeu Bordiga, un dirigent de la Tercera Internacional Comunista, que va ser expulsat i va muntar la tercera, ara no me'n recordo, va muntar una corrent internacional, Amadeu Bordiga, i ell va elaborar molt en uns moments que això d'antifeixisme era candent, perquè estava Hitler, estava Mussolini, que era abandonar la lluita pel comunisme en aquells moments i ara és abandonar la lluita per la independència, llibertat de Catalunya. I aquí us posaran un enllaç també que vaig escriure sobre que el pitjor fruit de Vox és l'antivox.
i després un segon que és, de nou, el pitjor fruit de Vox és l'antivox. La qüestió és, si nosaltres expliquem, ens entrenem i expliquem pacientment i amb exemples que estem presos, imagineu l'actuació dels Vox i antivox? Sí, quedaria molt més clar, ràpidament, als ulls de qualsevol, que són els nostres carcellers, els nostres ocupants, els nostres invasors, els nostres repressors, els nostres genocides. Cada vegada que obrissin la boca seria un boomerang en contra seva. No hem de ser anti, hem de mantenir que volem ser lliures perquè estem presos i som un poble, un estat europeu ocupat des del 1714, que els ocupants fotin el camp, siguin de dreta, d'esquerra o de centre. Sempre que hi ha una situació més delicada, els que traeixen són els més d'esquerra. I això en qualsevol camp. Els que van fer el desmantellament, tot el procés de desmantellar la indústria, va ser el PSOE, no hagués pogut fer l'Aliança Popular. I ara, bueno, ara m'estic ficant en altres temes que, i no vull entrar-hi, m'estic contradint el que deia abans. Vull centrar-me en recuperar la llibertat de Catalunya. Doncs bé, ara és molt important entendre que els que abans a Podemos, ara Sumar, estan parlant de potser sí això de l'amnistia, potser sí això del referèndum d'autodeterminació. Aquesta és la política fina i intel·ligenta de Madrid per impedir la independència. La trampa definitiva seria el referèndum d'autodeterminació. Nosaltres tenim dret al dret d'autodeterminació, però seria un error ficar-nos en aquest camí, un camí molt més directe, molt més clar, molt més contundent, molt més ràpid, és som un estat, el Principat de Catalunya, ocupat des de 1714, ocupants, marxeu. I ara resulta que els traïdors, els ja fent autonomisme, però afegint amnistia i cap al dret d'autodeterminació, i la Míriam Nogueres, el Puigdemont, l'Aura Borràs, els traïdors, encara potencialment traïdors, dient dret d'autodeterminació, no, però sí, aquesta és la trampa definitiva. Per tant, és molt important el que està fent David Reventós, Directe 68, Resistència Independentista Catalana, el que estic fent jo, la Gota Catalana, i tant de bo hi hagin altres nuclis i que es posin en contacte si col·laborarem, o persones que surtin, que vagin adonant-se de tota aquesta traïció enorme que estem patint, i trencant la censura, aquest és el punt decisiu, ràpidament giraria, tombaríem la tuita, tombaríem la situació. És molt important això de recuperar el punt de vista català, sentint-nos cada dia més forts, perquè tenim una força de raó històrica, mil·lenària, doncs que tenim una força de la raó del dia a dia d'estar sotmesos, estar corromputs, estar espoliats, estar sent genocidats per Madrid. Avui, cada dia, de dretes o d'esquerres. Trencant la censura tot giraria espectacularment i això és el que hem de fer. Quan dic que és l'hora de la veritat, animo a que cadascú expliqui aquella petita veritat que ha anat visquent tots aquests anys o que ha escoltat dels seus avis o dels seus pares o de familiars o d'amics, aquelles petites veritats que reforçarien el poble català en la nostra marxa per recuperar la llibertat. Un exemple que ja vaig posar, però un senyor que m'explica fa ja 6 o 7 anys, o 8, que el seu avi li havia explicat que el Franco enviava cada mes a Tarradellas 100.000 pessetes. Jo vaig dir, i que ho sabia de fi de lliurement, diu, sisplau, escriu això. Diu, bueno, però és que aquest senyor ja ha mort, sí, però tu ets viu i tu ho has escoltat d'ell, jo ho he escoltat de tu, ja és un intermediari més, escriu això.
testimoni anònim però autèntic. Escriviu les situacions que heu viscut, les situacions en què heu conviscut amb algun d'aquests dirigents traïdors. És que tot el que surt cada vegada que trobem algú que coneix personalment algun d'aquests, confirma que són traïdors, la seva conducta és traïdora. Amb un sopar fa ja també 6-7 anys, una en Diagonal, davant la taula en Diagonal, una senyora em diu, el Rufián treballava de noi d'encàrrecs a l'empresa on jo també treballava. Era del Real Madrid, espanyolista, unionista, etc. Desapareix un any i torna com mà dreta de Junqueras. Bueno, Esquerra va muntar un submarino súmate, no per guanyar nouvinguts a la independència, a la llibertat de Catalunya, sinó per aparèixer quadros que servissin a la anti-independència. I d'allà van aparèixer doncs, el Rufián, l'Antonio Baños, ara ho recordo, un parell més, el Clavero i un altre, el que va estar d'observador internacional a Escòcia, l'Eduardo Reyes, gràcies, i segurament algun més. Val? Doncs aquesta persona li vaig dir, sisplau, fes una nota, un testimoni anònim autèntic, no ho ha fet. Però atrevim-nos, és que és un exemple de que estem sotmesos, tenim la por ficada al moll de l'os. I això s'explica, i qualsevol d'aquests que semblen independentistes i que són molt crítics amb el poble català i que no situa que si tenim la por fins al moll de l'os és perquè ens l'han ficat. L'ha ficat en 5 segles de patir genocidis, persecucions i els últims 3 amb la nostra terra ocupada. Qui no expliqui això, conscientment o no, és un enemic del poble català. Però si és un miracle, no és un miracle, és la demostració que érem fortíssims, que després de 5 segles de genocidis tinguem drets. Que portem des del 2009 mobilitzant-nos massivament els catalans, un 80 o més per cent els catalans, no digui les tropes civils d'ocupació de Catalunya, mobilitzant-nos per la llibertat de Catalunya. I si en lloc de parlar d'independència es parlés de llibertat, el 80% pujaria al 90 o 95% o més. I fins i tot botiflers es convertirien en independitzadors. Una part. Érem i som un poble fort, però que patim 5 segles de genocidi i 3 d'ocupació i brigada mediàtica, brigada sistema educatiu universal, gratuït o obligatori, etc etc. I tots els dirigents posats per Madrid en tots els àmbits. Ja que portem 3 segles ocupats, lo lògic és que en territori català ningú arriba a un cert nivell de poder en qualsevol àmbit, polític, econòmic, mediàtic, universitari, cultural, esportiu, etc. Si no, esportiu. La Porta és un traïdor, està desfent el Barça. Ja va ser un traïdor, potenciant, sent el líder visible de solidaritat per rebentar reagrupament i després permet que des de dins rebentin solidaritat i ara està empitjorant la situació econòmica del Barça i ficant-lo en una dinàmica que deixarà de ser més que un club. Doncs ningú arriba a un cert nivell de poder sense llum verda de Madrid, doncs que resulta que aquesta llum verda de Madrid no inclou els 3 milions de catalans independentistes de base que no cobrem de Madrid ni directe a través dels pressupostos de la Generalitat, parte de los presupuestos generales del Estado, ni indirectament a través dels contractes que cada un d'aquests traïdors fes en el seu moment, amb 18, 19, 20 anyets, fes en Madrid. Bé, vull insistir en que trencant la censura tot giraria ràpidament perquè el material que hi ha és enorme, l'argumentació que hi ha és irrebatible, la suma d'argumentacions de directe 68, David Reventós, directe 68, resistència independentista català, Lluís Botines, gota catalana, és invencible.
i trencant la censura avançarem ràpidament i per això cal trobar el finançament necessari. Animant a cada una d'aquestes coses que han anat sortint, en particular ja que ara me'n recordo que ha sortit al final i és facilíssim, no, facilíssim no, però és relativament fàcil, testimonis anònims o autèntic, aquell llistat de coses que es pot fer des del sofà és més fàcil, doncs fent totes aquestes coses avançarem ràpidament en recuperar la llibertat. Aixeca't i fem-ho, visca Catalunya de nou lliure. Visca, visca.